L'escola com a agent d'igualtat és el nom del taller que l'àrea LGTBI+ de la Intersindical Valenciana va organitzar per destacar el paper fonamental que tenen els centres docents perquè la societat interioritzi valors com ara la inclusió, la llibertat sexual o la igualtat. El que volem de totes és que acabar en tot l'assetjament que ocorreix a les aules, que les estadístiques ens estan mostrant dia a dia, amb aquesta idea de que tota persona que és diferent a un mateix s'ha de ser rebutjada, a l'inrevés. Fer pensar que precisament aquesta diversitat ens enriqueix a totes. La xerrada la va obrir el professor Ismael Lozano, que ha sigut un dels assessors del Ministeri en l'elaboració del currículum de secundària en la LOMLOE, la nova llei d'educació, un marc legislatiu on l'atenció a la diversitat i la perspectiva de gènere guanyen pes respecte a la llei anterior. Nuestro objetivo, y más desde el área del ámbito artístico expresivo, es crear proyectos de innovación educativa que se apoyan en tres pilares fundamentales, que es la innovación, la sostenibilidad no solo del planeta, sino del sistema educativo, pero sobre todo la inclusión, con un decreto de inclusión que nos ampara a todo el profesorado y al alumnado para que se sientan personas libres y que puedan desarrollarse dentro de un contexto educativo y siendo personas lo más felices posibles. El taller va contar també amb la participació de Creu Roja Joventut. Pues desde Cruz Roja Juventud lo que hacemos son talleres para trabajar la educación emocional, trabajar la LGTB-fobia, también hacemos prevención de la violencia de género y sensibilizamos a través de campañas sobre todas estas temáticas. ¿Tú eres una muñeca? Yo no soy una muñeca, David. Des de l'ANDA ens van mostrar algunes de les activitats que fan en els tallers que imparteixen als centres docents. L'objectiu principal del Pla Diversia és poder combatre la LGTB-fòbia a les aules i sensibilitzar la població sense importar siga quina siga l'edat de l'alumnat. També fem actuacions amb el professorat, amb famílies, sensibilitzacions per normalitzar la diversitat. L'associació Sumant, que agrupa mares i pares de persones LGTBI+, va tancar la jornada. Encarna Mayordomo, mare de dues joves trans, va exposar la labor que realitza l'entitat partint de la seva experiència personal. L'objectiu fonamental de la nostra associació és assessorar i acompanyar, fer acollides a altres famílies que estan en la mateixa situació que nosaltres, per a que no cometen els mateixos errors que hem comès nosaltres per falta d'informació i conscienciar-les de que la diversitat és algo meravellós i els nostres fills són meravellosos. Eixa és, en definitiva, la lliçó que ens ajudarà a construir una societat millor.